El llibre, per fer un símil a un partit de futbol, perquè he buscat una fórmula d'explicar, m'ajuda a pensar que els dos primers viatges, que van ser Etiòpia i Benin, era com una prèvia quan faré els entretemps d'un partit, a l'escalfament i la primera part. Hi ha una prèvia que encara no estem molt segurs del que anem a fer. Anem a fer un viatge, no teníem un fil clar ni del que anàvem a fer. Sí que hem de reconèixer que això és un camí i un aprenentatge que es va fent, no? I va passar això. Vam anar a fer un primer viatge, que és aquest escalfament que es genera el que després passa. I què ens va passar? Pues que vam començar a veure que a través de l'esport es poden fer grans coses, no? I que des d'un equip superpetit i humil tenim molt d'impacte si realment hi creiem. I va passar amb Etiòpia, va ser com l'eclosió de tot. Benin ho va consolidar i era la primera part, i va arribar al descans. I el descans va ser el gran viatge d'Uganda, que ens va servir per reflexionar, entendre el camí, perquè va ser el primer viatge que vam començar a cooperar directament amb una ONG de territori, que era el de Petits Detalls, del Quico Germain, i allò vam fer un canvi. Va ser com dir, hem fet 2 viatges, estem aquí, estem fent coses, hem començat, però cap a on anem? Això és l'anècdota d'anar a jugar, i de fet vam començar a parlar menys dels partits i dels resultats, perquè ara gairebé ningú ens ho pregunta. Al principi era com, quan heu quedat, i anem fent, no? Però mica en mica el llibre també es veuen moltes fotos de futbol al principi i a poc a poc n'hi ha menys. Però, evidentment, hem d'aprofitar la potència del futbol i sobretot Àfrica, que és un punt molt bèstia, i el que genera. Tenim un equip a les Franqueses que competeix. Tenim un equip a Barcelona que integra i que està treballant amb aquest grup, no? I tenim un equip internacional a Camerun amb el qual fem cooperació, vull dir. És veure també que es pot fer tot, es pot intentar fer-ho de la millor manera possible i ser atípics en tot el que podem pensar en un club ben petit, no? I a vegades comença amb un simple viatge i pots seguir un camí o pots seguir un altre, i nosaltres hem seguit un camí en el qual ens trobem lligats, compromesos i amb ganes de continuar els anys que facin falta.